Foraster. Deixaré que el meu doble durant l'any us adoni fins les paraules. Molt bon dia a tots i a totes. Agrair la presència del director territorial de Cultura del Govern de Catalunya, també la diputada de la Diputació, la senyora Fàbregas, el regidor de Cultura i el president de la Biblioteca Principal, i donar la benvinguda als alcaldes de Valls, el Batet, benvingut, l'alcalde de Vilafranca del Penedès, senyor Pere Regull, benvingut, de Vilanova i del Geltrú, pensava que era la alcaldessa, Primer tinent d'alcalde. El senyor del Vendrell, alcalde, senyor Carnicer, benvingut, de Tarragona, benvinguts de Reus, Constantí i del Poblet, sigueu benvinguts aquí al Saló de Plens de l'Ajuntament de Valls. Crec que felicitar el grup de feina principal per aquesta primera mostra de dames i vells i mal casats a Catalunya que avui celebrem aquí a Valls. Jo crec que tinguem aquestes digníssimes autoritats aquí al Saló de Plens hauríem d'ocupar les butaques que pertoquen dels regidors i regidores i així per tant. Benvinguts. No pateu caramel, millor pateu vos mullal.
I per acabar, els avall. Que avui, fent d'anfitrions, hi ha muntat tot aquest Cristo només que per tocar els collons. Ara toca divertir-nos. I també sortir al carrer, on hi ha directament fresques. I ens ho passarem molt bé. Que avui és el gran dia de tots aquells balls parlant. I podem descarregar-nos i deixar-nos pentinats. Ara toca donar inici a aquest nostre dia gran. Però va, us donarem les gràcies amb aplaudiment. Llegat. Vilatans i forasters, que per molts anys aquest ball ompli places i carrers. I us ha resolt el castell, pit i amunt, com solem dir. I que balls i els teus voltants la festa puguin gaudir. I que visca con nostre sant. I que visca Sant Joan! Amen.